Y después, I'm your biggest fan, I'll follow you until you love me. Paparazzi, I can't believe with or without you. Pictures of me on upon your wall. And it's not 1, 2, 3, and she will be yours. And she will be yours. Here we go! Vols que te dugui? No s'ha enterat. És que té molta sensibilitat i no pot. Joder, cada vegada que tenc una porta ho hem de sentir sobre l'esquerra. I can smell you. Tio, sempre pareix que qualcú Compareix, tio. assegut allà. Para Pot puto ser. cielo. Ets Això no és un xelo, això és una viola. Home, És un cello. No sé quin és més gran. una viola Vull dir, no els Un sé, xelòfono. els de ser distingir si els veig tots dos, però si els veig un i després l'altre no. I can smell Però you. aquesta era bastant. Per aquí ja hi hem anat. Recte, recte, no Per anat aquí. a la dreta. Joan, espera, no, enrere. Jau, darrere. Jau! Molt bé, enrere. Ara dona un beso en aquest d'això. Molt bé, ara a la dreta. Aquí. Ara estarà tancat, fijo. Esteu con. Ves per aquí on anaves van canviar tall que no hi anessis. Per allà, sí. Apaga, Sí, apaga. Apaga. Tio. Molt bé, ara m'haurem passat el joc. A la que estem. No, Joan, ves ja de fora. Se sent d'allà, no d'aquí. Que fa si deixa 50 anys el seu vídeo, res. Vale. Quina bona maneta antes. No, ves aquí on anaves. Pilla se fe de farlopa. Carlos. Jo dic Que m'ho obert no sé què polles. Sí. Vale, ara hi vaig, vinga, No acabo de algo per seguir. Sí, que ya un botón emotivo que me promueve. Hi ha un tubo. Oh, tipo el avión. Sigue la flecha. El silencio de los corderos. Para subir. Preciada fruta de cactus de l'àguila. Això m'ho... Ah, un àguila! És veritat, hi ha un àguila. Joan. Encara l'armari que vagi de fora i jo el que veig. Però no per Pues aquí. tu has passat, Sí. estava de vora soso de Sí, fora. està soso. De fora soso. Sí. Soso. Suporta que ahir que sortia i un altre que no hi sortissis. Duan sos hormiguero. Ah, puta, és veritat. Ah, bitxos. Ah, El bitxos. que jo no sé què és. Sí, aquí hemos ombrejat i tal cosa. Bitxos, bitxos. I per aquí no és per allà on hem intentat sortir. Ah. Ai, no, has perdut la filla. Però això és el pati de dins. El pa. Tenia sentit, ja. Atrium. Aquest joc és... No m'he begut a la sol·licitud. Compluvium. Se tanca bé. Està una... Sí, serà bo. No m'han allà per aquí. Sí. Joder. No, per aquí no. Joder, ja hem passat 4 vegades per És aquí. que això això seria al dos dies principi, tio. nosaltres. I el baño que és? What the fuck? Epa! E tírame la palanca. No te giris. Joder, no m'agrada. Activar algo i... Què ha passat? Ah, vale. Ah, puta. Sang! Au, idò, anant bé. Això no Sí, normal. farlopa... Som a la frangüesa. Tanca la porta, Joan. No pot. No. Quina porta? És un puto pasadizo secreto. No té porta. Ah, n'hi havia més d'una. Hòstia, i això? Ah, això és per tirar els porcs. I si tira algo? Crec que jo no te No, deixo no, fer no. el cabal. De què d'aquesta màquina de totes maneres? No sé. La màquina per transportar Potser és farlopa. el llum. Espera, pots passar? Ah. Aquí, aquí, tu i mateix. pots entrar. Tu màquina per dur farlopa. Aquí. No, no, que putes. Allà, aquí. És que és un per passar, no? Espera. No, està tancat.
Agafo una serra. No, De sau. Martí. Està bé, això. és massa carquina. Ve pa un armari. Hòstia, te'n recordo. Jo no me'n recordo. Ara ve la porta aquella que estava tancada, que t'han tancat de baixo. Me dóna molt mal rotllo que tu puguis veure coses a través dels quadres aquells i que veus un enemic. Això me donaria molt mal rotllo. Ara miraré tots els quadres que sortim. Hòstia, No feien això. Hòstia puta. Ve a Que veure, no estava oberto. ve a veure el quadre del comandament. Era un poc. parc! Un puto parc! Aquest joc. Pròxim gameplay parc de la elèctric, sobrassada. Fem el game. Hands are bleeding. Hòstia, però si nosaltres hem sortit d'un llit igual, no? Smell will not lift. Mostrat-en com a porcs. How can I hold my children with these hands now? Ah, molt bé. How Aquí se can I vesteix kiss them Elisabet goodnight with lips that have issued such instructions? Elisabet Swag. Yeah. Surprise, motherfucker. El pròxim gameplay ho fem I amb una sobrassada. botella de ron. Uepa. Sale. És un poema. Ella viene olisqueando la noche junto a tu puerta, Elena. Man, No pensava anaves a llegir poemes. Puerta abierta, azules, todas invernal. Ah. I te pal... Vols un poema? No. Seu. La meva cara serà un poema si treus el nabo. Faré un poema de farlopa. No. No vull dir un... De l'EFA. de l'EFA. Sorry. Le farlopa. De farlopa. Estava assegut aquí, puta porca. Està sangrando. Farlolefa. Segueix la Els sang. enemics són porcs. No ho sé, Biel. Són porcs passats de farlopa. Hòstia, per aquí ja hi havíem anat. Se n'ha anat cap aquí, el porc. Sí, crec que sí. Ja Sí. estan, però ja no. Ve la Aquí porta torna a veure la... que... Ve la porta que no t'han deixat passar. Joan Enric. Joan Enric. Tan. Ara, això és equivalent en el susto aquell monstre que se difuminava. I ho sabeu. La pròxima serà en sèrio. Cutorgia. Qui llama? Knock knock. Who's there? Doctor. Doctor Who, correct. On vaig? Bé, Soso, és que ara que has tocat dues d'això, les portes aquelles de la dreta? No facis xistes de farlopa. Jo que no sé què ho penso. No facis xistes de farlopa. Pot fer Jackie Chan. Ell ho fa amb un esquí, Fighting però... in the nest. Cap a on anaves, porc? No hem de seguir la sang. Ah, no, això és de Saulast. Això és de Soso. No, Uepa! estava tancat. I am off Este cerdito se va al mercado. I Llevaré will todo el cry camino a all the casa. way home. I will have none. I will have none at all. Es fa. Hòstia, en Fermín. Calla. Fermín, quin nom li posàvem d'aquest joc, en el parc? Com se nomia el mossèn capellà? Sebastiana. Salva de la tia aquella. Hòstia, és aquí vol dir. No, sobre... Sí, és aquí, és aquí. No diguis això. Tonina, el nom. Salva de d'allò. Tonino. No, de caca. Això de... Això no en Karl Marx. Coño. Es posa el nom calma. No, millor li posen un altre nom més... No sé. Popeye l'Ufofi. No. Clar, tio. Que poden posar Adam Smith. Copyright. Per favor, no. Copyright d'en Jordi. Paga. Alerta, apaga, per favor. És que aquí... Li posem Adam Smith. Adam Smith. Ya viene. Hòstia, està aquí davant. Ya viene. Aquí davant. No, apaga! Deu ser feina de coms, Adam Smith. Dos en plan. No. No, espera, antes de com se diu, el xampú el gel, Johnson's Baby. Johnson's Baby. Oh. Obre. Jo sigo pensant que Adam Smith és el millor. Puto esport de secret. Johnson, Saps qui és en Adam Smith? un d'aquells grans pensadors. Saps qui és en Adam Smith? Son pare d'un que de llinatge també no m'hi has més. Ets gilipolles. No, Jo som Smith. som més viu que tu. Perquè ho hem dit Joan, la primera. explica que digues qui és en Adam Smith. S'inventor del liberalisme econòmic. I capítol, que sé, que Sí. com a capítol. Sí, però son pare no m'hi ha algo Smith. Adam Smith. No, Stan Smith.
Ah, veus? Ho hem Stan eliminat. Smith. Stalin Smith. Un porc. Come and see, Papa. We found an egg. A stone egg. Són Un subnormals. huevo. Estan aquí baix. És per avall. Un huevo de Mira, piedra. molt mira. El cotxe molt mira. És de cars. Això anava a dir jo. És en mate. És en mate! Hòstia, no fa ganes viciar els cars. No, en TV Tuning. Per favor. Viciar-me... D'un barrel. Que cony, aviones? No però pot no. agafar barrels, tio. No, tu. Productors, heu afluixat. Que és la de capullo. No, menys mal que no. Tu, ets de capullo. Ah, fuck! Que el fico pensado. Carlos, carta't en Jordi. Tio, vaya Man, cabrón. quin nom li posem a l'enemic? Jordi. Ha de sortir espontani, això. Ara pensar un Pep nom. Bonilla. Ah? Sobre això del Dante. No, pensem... Li posam JB, així ningú sabrà si li han posat per Jonas Brothers, per Justin Bieber Ja o per Black. Jack Black. Johnson Baby. Justin Bieber. He dit Justin Bieber. Justin Bieber. Joder, és un porc i fa pa. I crida com... Jo? No, ja no el crec. Sí que el tinc, però fa més no és llum. Come on, slow coach. Ui, he vist els ous. Play. Slowpoke ha dit. Low pocket. Tortellini. Agafes telèfon, Josep. No, a ver. Carlos. ¿Has perdido la farlopa? Carlos. Hundes el barco con la farlopa. Facciamo un cucù. Una avaricia, un dio en barco con la farlopa. Ahora te vas con un traje de buzo a buscar la farlopa en el fondo del mar. Y si no la Vladimir, encuentras- es pot se pot, no. Vladimir Smith. Coño, Putin. Mussolini. No, no. Putin putón. Vladimir algo. Kuma. Mokujin. Una pila. L'has de ficar a qualque lloc. Una pila... No m'interessa. Sí que pensem que l'has de ficar a qualque lloc. Segueix I pensant. que ningú Hòstia. faci xistes anals, per No favor. m'ho pensava. Era una cap. Ai, que joder. No, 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 no. Ja m'agradaria ser dos. Um, Hòstia, normal. No tremolis. Ah! Ah, era fum. O era algo que se movia, pot ser. No, eres Puto fum loca, aquell. Cheetos. Eres fum. Home, qualcú té algo per... No. Barrel. T'estàs calant en Merda. No, No ha estat la gravetat, això. ja m'ho traste polla. Que te convidi sopar. Men, vol que hi ha. Get ready for the next battle. Carlos, mata Jordi. Vladimir Paper. Págame primero. Ando bé. Primero la Silenci, silenci. Primero la farlopa. No m'agrada. No m'agrada. He de dur la pila. Molt bé, En Josep, sèrio? has pensat bé. Tu me l'ho xuparàs. Vladimir. Ui, xeta, Paper. Hòstia, n'hi ha un altre aquí. Se me l'ha robat en Jordi. Una cosa, quant en perds? 1000 vols. No sé quan em perd. M'han puesto. You're the best. No, lleva allò d'allà. Que És solta, que tio. se la jala en Jordi. Lleva-ho. Nen, qui vol que se'l deixades i no? En Carlos. Quan Jo estic gordo, no mira. podeu menjar. Mai toquis un trasto per pagar el corrent. de que- Que jo no hi ha no cabrón. Fuck the police. Oh, alerta. En Vladimir Johnson s'acosta. Farlopa. No, no, no Un m'agrada. rellotge d'arena. Mira jo. No marques hora. Una pala. Una altra pila, en sèrio, n'hi havia una aquí i he anat a fer tanta dues. volpera. És que n'hi ha un parell. I 4. Epa! I nabo. Y 5, y 6, y 7. And 8. Revolució industrial. Revolució per minut. Teatre. No sé què he baixat, però crec que Amfiteatre. Pitos de movia. plàstic. Has vist res? Se movia alguna per allà. No, però era d'això que jo baixava. Shake me... What the fuck? Probablement ho és. Ah, shit. Adiós, adiós, Ah, qué adiós. bonito. Es lo que me pegó. Segur que no. Le porc. Jo no, probablement no ho digui. Vladimir, paper. No va de cap aquí, no.
Miau, com a mig porc, tenc tipo... No saben si era un porc encara. I va sortir algo per escut aquí. Era una segona màquina. Hòstia. Ai. Pot passar alguna cosa interessant, sisplau. Sortirà en Vladimir Johnson. Bandaged feet and eyes. Apunta. All bones in the orchard. I have carried this world on my back with Pot its craftar legs about me. un galeón. Damn A ver, this mira. wretched soul. I am given birth to nothing Ja, but machinery. No puja les escales. Que antes he baixat. Claro, això és Wipeout. Joder, no puc arribar. Mos morirem en el Sí, barri. sí, ves per damunt deixant d'esquerra... Wipeout! M'entiendes? Whipeu. I si corts? Sí, veus? Era un fardopero. Estava permès anar aquí. Sí, jo he baixat des d'això. A mi m'ha una pila. No, ja hi és. Ara, No, aquí. allà no saps bé. Vladimir Johnson i Què cony és Vladimir Johnson? Què sap ell? El nom... Oh, he vist el de l'esquerra. No. M'estic imaginant que no. Sí, pensa que... Article 1. Sí. John Long Farlopa. Si és un porc, això li s'han d'anfe. Oh, Lon Johnson. Pots anar a Crouching. Estic atrapada. Estàs molt topat de jo. Lon Johnson. No puc pujar. Lon Johnson. Tio, estic encallat. Lon Johnson. Pots anar a Crouching. Estic atrapada. Estàs molt topat de jo. Lon Johnson. No puc pujar. Lon Johnson. Tio, estic encallat. Lon Johnson. Au, aquí s'acaba el gameplay! En sèrio? Baixa el comentari. I fins aquí s'ha anès ja. Una cosa, hem guardat o algo?